Bé, bona tarda. Avui comencem aquest curs 2018-2019 a la secció de Filosofia. I sempre és un goig començar així, o sigui que moltes gràcies a tots per venir, perquè hem omplert la sala i lamento si algú s'ha quedat fora, però clar, no ho podem preveure gaire. En el primer acte de l'any volem continuar el cicle dedicat al bicentenari del naixement de Karl Marx, que commemorem enguany. Si el mes de maig el professor Agüés ens va parlar de la construcció del subjecte polític en Marx des d'una perspectiva contemporània, avui hem decidit contextualitzar aquest pensador en el marc del que Paul Ricoeur va anomenar els mestres de la sospita. Com molts de vosaltres sabreu, els mestres de sospita són Marx, Nietzsche i Freud, encara que alguns hi afegeixen Feuerbach, Kierkegaard o Foucault. En tot cas, com us explicaran millor els conferenciants d'avui, que són especialistes, són tres pensadors fonamentals que van fer trontollar les bases de la societat occidental en posar en dubte certes tesis que semblaven inamovibles pel que fa a qüestions com Déu, la història, l'ésser humà o la llibertat. Així doncs, per tractar aquests temes, hem decidit convidar els autors del llibre que porta el mateix títol de l'acte, que és aquest que podran trobar a la sortida. I que aquí tenim aquest magnífic disseny gràfic. Malauradament, no podem comptar amb tots els autors del llibre original, ja que l'Andrés Sánchez Pascual és gran i no l'hem pogut localitzar, i Francisco Fernández Buey, gran marxista, autor del cèlebre llibre Marx Cinismos, que també s'ha reeditat amb motiu del bicentenari, ens va deixar fa 6 anys. En aquest acte, en què hem convidat el seu fill Eloi Fernández, volem retre-li un modest homenatge. Passo a presentar els conferenciants. Francesc Torralba és doctor en filosofia i en teologia, és catedràtic de la Universitat Ramon Llull, on és director de la càtedra Ethos d'Ètica Aplicada, presideix diversos comitès d'ètica, és director de diverses revistes científiques, com el Ramon Llull Journal of Applied Ethics, ha rebut nombrosos premis i reconeixements i és membre de nombroses societats acadèmiques. És autor de més de 100 llibres de temàtiques diverses, especialment en els àmbits de la filosofia, l'ètica, la pedagogia i la religió. El darrer, em sembla que és Mundo Volátil, que segons com pot ser atribuït als mestres de la sospita que hi hagi aquest món volàtil. No? Després en parlarem. Norbert Bilbeny és catedràtic d'ètica a la Universitat de Barcelona, ha estat investigador, professor convidat a les universitats de Berkeley, Toronto, Chicago i Mèxic. Va començar treballant sobre temes d'història de la filosofia catalana i sobre l'ètica kantiana. La seva especialitat són les qüestions interculturals, l'ètica de la ciutadania i el cosmopolitisme. Autor també de nombrosos llibres, ha rebut premis literaris com el Josep Pla i també com a articulista ocasional ha col·laborat amb el diari Avui, el diari de Barcelona i La Vanguardia. En aquesta casa ha fet molta feina, ha estat secretari de l'Ateneu de l'any 85 al 89 i actualment presideix el Consell Social de la nostra entitat. Per últim, l'Eloi Fernández Porta és doctor en Humanitats per la Universitat Pompeu Fabra i professor de Teories de la Cultura i Art Contemporani a la mateixa universitat. És autor de diversos assaigs com Eros, que va ser Premi Anagrama d'Ensaio l'any 2010, si no m'equivoco, i Emociones y así, Premi de Ciutat de Barcelona. El seu darrer llibre és L'art de fer-ne un gran massa, on fa una història cultural de la seforologia, aquesta de l'exageració, que està rebent molt bona crítica. Col·laboro sovint amb els mitjans Jot Down, Rock Deluxe i Núvol. I si em sembla començarem per l'Eloi. Tens la paraula. Molt bé, bona tarda, gràcies Jordi. Volia agrair també a l'amic Ignasi Moreta i als responsables de l'Ateneu l'honor que em fan de convidar-me a participar en la presentació dels Mestres de la Sospita, aquest nou llibre tan interessant d'en Francesc Torralba. La recerca filosòfica i teològica que ha fet en Francesc sobre aquest fascinant binomi, fe i sospita, ja ve de lluny, com molts de vosaltres segur que saben. A principis de segle, l'any 2001, ell va editar aquesta antologia, Creure després del segle de la sospita, on ja s'hi anuncien col·lectivament, entre ell i alguns altres autors, algunes de les idees que quallen en aquest llibre, del qual en podem celebrar la publicació de la segona edició. En el text que porta en Francesc, aquest recull, en un passatge diu el següent. Explorar, cito, les formes de creença en els anomenats no creients i, d'altra banda, detectar les formes de no creença, és a dir, d'escepticisme, que hi ha en aquells que s'autodefineixen com a creients. Aquest és un dels reptes que proposa en el marc d'un decàleg del pensament per al segle XXI, un decàleg que està concebut per a creients, però crec que qualsevol persona, sigui laica
o atea o que professi qualsevol religió hi pot coincidir. Aquesta qüestió em toca molt de prop i la voldria abordar, encara que sigui superficialment, en dues breus inflexions. En primer lloc, voldria parlar d'un seguit de coincidències rellevants que hi ha entre el pensament de mon pare, del Francisco Fernández Buey, que era un pensador marxista, un historiador de l'esquerra, dels moviments d'esquerra, i la lúcida inflexió en Marx, que fa en Francesc, i en segona instància voldria parlar una mica de Freud. Segurament diré alguna cosa que en Norbert la dirà bastant millor, però miraré a fer el que pugui. Coincidències, deia. Hi ha algunes coses que mon pare, tothom li deia Paco, sens dubte les compartia en aquest text i l'apunt que hi escriu, vaja, el text que hi aporta al final n'és una prova. En Francesc parla de tota una genealogia del pensament suspicaç en la qual un dels noms principals és Galileo Galilei, i aquí cita una de les obres de teatre preferides i que sobre la que més va escriure del meu pare, que era el Galileu de Bertolt Brecht. També m'ha recordat molt a ell una frase d'Henri de Lecorder: no desitjo, cito de nou, refutar el meu adversari identificant els seus errors, sinó que desitjo apropar-me amb ell a una veritat més alta. Un aspecte que crec que poden tenir en comú Torralba i Fernández Buey és la voluntat de distingir entre els sistemes de pensament, siguin quines siguin les seves tesis manifestes, i les seves articulacions històriques. És una cosa que mon pare la tenia molt clara, almenys des de que la seva mare, Santa Andreina, li va explicar com de petita, quan tenia 4 o 5 anys, havia viscut durant la guerra els bombardeigs de Santander. Ella havia anat a església amb els seus pares, evidentment, i quan sortien de l'església, doncs van sentir un soroll, una remor de motors, i van veure que s'acostaven uns avions que volaven tan baix que alguns hi podien veure la bandera italiana. I era part de l'aviació italiana que, com vostès saben, col·laborava doncs, en tasques de destrucció amb l'exèrcit nacional, amb l'exèrcit franquista. Els avions van bombardejar la plaça davant de l'església entre 3:15 i la 1 del migdia. Per tant, es van esperar que una part important de la població estigués concentrada en un lloc on era previsible que hi hauria gent per causar el major mal possible. La mare del meu pare i els meus avis van tenir la sort de poder escapolir-se'n, moltes altres persones no. Evidentment, qui fa o ordena fer una cosa com aquesta no es pot dir a si mateix cristià, no es pot dir a si mateix catòlic. I és per això que el meu pare mai va fer servir el terme nacional catòlica per parlar de la dictadura franquista. Podia ser o era nacional, però evidentment ser catòlic és tota una altra cosa. El quart capítol dels Mestres de la Sospita, en Francesc fa referència al nervi transformador i revolucionari intrínsec al cristianisme primitiu. Aquest és un aspecte que sens dubte era present en la personalitat del Paco i en les seves obres. D'aquest cristianisme primitiu, jo en diria d'inspiració franciscana, i va determinar la seva formació moral i intel·lectual, que, com en altres companys de generació i de lluita, va tenir arrels cristianes, tronc comunista i fruits humanistes. Les seves primeres tasques socials les va realitzar als pobles, tasques de beneficència, em refereixo, als pobles dels vols de Palència, col·laborant amb diferents esglésies, i al llarg de la seva carrera va desenvolupar diversos vincles amb el cristianisme progressista castellà, català, mexicà i brasileny, amb personalitats com ara Juan José Tamayo, que també és autor de la casa, o amb els Comín o amb la revista El Ciervo, entre molts d'altres.
A la secció del llibre, on es discuteix la noció d'opi del poble, m'ha fet recordar que ell aquesta expressió la feia servir per fenòmens molt diversos, sobretot per referir-se als media, a la tele o a la cultura del préstec bancari, de la qual n'era un decidit adversari, mai no en va demanar cap. En canvi, estic segur que mai no va fer-lo servir en relació amb l'experiència de la fe. El seu llibre més traduït, que es titula Marxinismus, molt oportunament citat aquí, en Paco analitza l'evolució del jove Marx al llarg dels anys 40, del segle XIX, i la descriu com un pas des de la crítica de la religió fins a la crítica de la política estatal. Les objeccions marxianes al judaïsme, deixant de banda alguns aspectes que demanarien més temps, es formula com una crítica dels seus cultes profans o, dit d'una altra manera, de l'articulació materialista, que és una de les seves facetes. En el debat de Marx amb Bruno Bauer hi apareix una dimensió particular de la seva sospita. Això és la suspicàcia contra algunes modalitats de teoria política que practiquen un anticlericalisme simplista. No és, per tant, un atac a la creença i molt menys a les modalitats de filosofia que se'n desprenen. Refiriéndose todavía, cito, al plano de la emancipación política, Marx niega que el judío, lo mismo que el cristiano honesto, tenga que sacrificar el privilegio de la fe para poder recibir el beneficio de los derechos generales del hombre. I més endavant, en l'anàlisi que en fa, identifica com Marx es pronuncia contra la identificació massa freqüent entre comunisme i ateisme. A partir d'aquí hi ha uns quants arguments més, principalment els que apareixen a la nota final del llibre, que el meu pare segur que compartiria de diferents maneres, principalment la idea de la insuficiència ontològica de l'ateisme, és a dir, el problema de que l'ateisme només es pot formular de dues maneres: desapassionadament, és a dir, com un sistema de pensament que no és autosuficient, que només es pot construir senso contrario o a la contra, o de manera, diguem-ne, fanàtica en el sentit en què es practica obligatòriament, posem per cas, a l'estat francès, on doncs un estudiant de col·legi o d'institut pot entrar a classe amb una samarreta Nike, perquè creu en Nike, o amb una carpeta amb unes fotografies d'un cantant de hip-hop, perquè creu en aquell cantant i en les corporacions, però en canvi no pot comparèixer amb unes arracades amb l'estrella de David. Això en dic ateisme fanàtic. Recordo un cop, i és l'última referència que faig, en què en Julián Guita va fer una aparició a la televisió en una època en què tots dos col·laboraven, i li van plantejar la clàssica pregunta: com es pot seguir creient en el comunisme després del Gulag, dels règims totalitaris, del colonialisme de la Unió Soviètica? I l'Anguita va respondre: és una cosa que tenia en comú amb el meu pare, no les tenia totes, doncs de la mateixa manera que es pot seguir creient en el cristianisme coneixent tots els aspectes de tota la història que ja està associada, i com deia abans, doncs algunes de les maleses comeses en el seu nom. Passo ara, si m'ho permeten, a la qüestió de Freud. Un dels grans assumptes que planteja els mestres de la sospita és, d'entre aquestes tres figures tutelars que més o menys directament postulen o pretenen una superació de Déu, quin és el Déu que veritablement mor, si és que en mor algun, i quin és el que sobreviu, per dir-ho així.
Tal com llegeixo, una qüestió central d'aquesta pregunta és la de Freud. I aquí hi ha una lectura a repel de la tradició del freudisme que trobo sumament enriquidora. Què passa si considerem, es planteja Francesc, l'home com un doll de pulsions? Què passa si l'entenem com una, com feia Freud o en la seva línia, com una bèstia salvatge que si no mossega o si no esgarrapa o si no es menja ningú és perquè les pressions de la religió i de la societat ho impedeixen. Aquí, en la meva lectura personal, hi ha tres aspectes que són especialment significatius, que jo en diria el nom, el cos i la creença. Pel que fa al nom, la inflexió de Torralba està relacionada, tal com jo ho veig, amb els usos que s'ha fet al llarg del segle XX i encara en el nostre segle dels noms de Freud. En particular, s'atribueix, és freqüent atribuir a Freud la idea d'un conjunt de forces de repressió que impedeixen que aquesta bèstia surti de la gàbia i impedeixen també que realitzi els seus desitjos. Aquesta idea de la repressió, de les institucions com una força purament repressiva, com un gran no, ha estat qüestionada des de diferents àmbits. És habitual atribuir aquest moviment crític a Michel Foucault i la seva idea de que la repressió també crea coneixement, fa possible l'entesa social i també crea subjectivitat. Però, de fet, algunes pensadores de la psicoanàlisi, com ara Joan Kopiec, han demostrat que aquesta doble vessant del procés repressiu ja es podia trobar explícitament en els textos de l'autor Vianès. I aquest llibre arriba a una conclusió semblant per una via diferent. De fet, la idea novament simplista de la religiositat com a sinònim relatiu de prohibició no es troba, crec jo, en els textos de Freud, sinó més aviat en els seus deixebles crítics i especialment en Wilhelm Reich, que, tot i que poc citat en els darrers temps, ha estat, amb el seu sensacionalisme intel·lectual i les seves supersticions orgòniques, més influent, almenys en l'imaginari popular, que el seu mestre, tot oferint una vulgata freudiana en què la creença, en què d'una banda la creença, el fet de creure, s'identifica amb el no, amb una negativa visceral, i de l'altra se li atribueixen a la sexualitat o al sensualisme amb qualitats revolucionàries per se. Per tant, és amb l'excusa de Freud, amb el pretext de Freud o en el seu nom, que al llarg del segle XX s'ha imaginat un cos que apareix descrit en textos tot sovint de l'esquerra àcrata, hedonista i sensualista, però no exclusivament de l'esquerra, que és un cos que faria algunes coses impensables i extraordinàries, sobretot en l'àmbit dels sentits, però vet aquí que algunes forces li ho impedeixen. És una decisió totalment arbitrària anomenar aquestes forces religió o cristianisme i anomenar el cos llibertat, com ho és fer servir la paraula dona com a sinònim relatiu de la llibertat. Per tant, aquesta imaginació del cos, que encara està molt present en els discursos contemporanis o a les relacions personals, siguin afectives o sexuals, el que fa és inventar nous noms per allò que el llibre s'escriu com, o es cita, més aviat, com la dinàmica de l'amo i de l'esclau, per tal de convèncer tothom que veritablement viuria una vida de llibertinatge absoluta, una vida perversa, polimorfa, si no fos perquè li ho impedeixen la religió o la societat. I aquí arribo al tercer i últim punt abans de cedir la paraula al Norbert.
El segle XXI em fa l'efecte que és més freqüent, com deia la cèlebre cançó de Sinistro Total, donar-li la culpa a la societat de les coses que no, de les coses que no fem. En aquest sentit, jo diria que, i aquí faig, diguem, faig un salt fent servir el llibre com a trampolí, jo diria que hi ha una certa noció col·lectiva, popular, de creença que s'ha desplaçat, en el cas d'algunes persones, des d'una creença religiosa fins a la creença en un ens imaginari, en una entitat il·lusòria anomenada societat, que és concebuda principalment com una força controladora, vigilantista, com un gran hermano que critica, que comenta, que no deixa fer. Hi ha moltes persones que obrien un perfil de Twitter o enviarien un tuit, però se n'estan, no s'atreveixen, perquè saben que allà fora hi ha la societat i els pot dir, alguna cosa. Tot això és un procés imaginari pel qual les nocions de llibertat i prohibició s'han resituat. Vaig acabant, com una de les grans coses que diu una de les grans idees que trobem al llibre és la idea de que qui no creu en Déu es condemna a si mateix a creure en déus, en divinitats menors, en dioses sucedàneos, en diria el meu pare. És en aquest sentit que l'ateisme es pot entendre com una modalitat de creença que no es reconeix com a tal i que qui no sap admetre, almenys davant, si més no davant de si mateix, que té un credo, inevitablement es convertirà en un fanàtic. És en aquest sentit que, així com podem parlar d'una certa mort de Déu en el sentit que es poden malmetre o malbaratar algunes icones, com saben el Departament de Restauració del MNAC, en canvi no crec que hi hagi tal cosa com una mort de la creença, perquè és un fet, com comentava abans, que el personal creu, i creu de manera molt obsessiva, en els media, que té creences mediàtiques, que creu en, doncs, per exemple, en les corporacions, o que creu en la suspicàcia mateixa, perquè una punta de la línia d'aquest raonament la podríem trobar en l'obra del filòsof alemany Boris Groys, en particular en el seu llibre Bajo sospecha, on argumenta que, i és un altre dels passos següents, en paral·lel als que descriuen en Francesc, que la suspicàcia, és precisament el tret més distintiu de l'arxiu. És a dir, que quan veiem un museu, un conjunt de coneixements o un àmbit de coneixements articulat, sospitem de la selecció que se n'ha fet o de les mentides o falsedats que pot contenir, de la mateixa manera que sospitem dels mitjans de comunicació i fins i tot dels metamitjans. I això, Groys no ho diu d'aquesta manera, però crec que es pot expressar així, implica una creença cega i irracional en la sospita mateixa, és un enganyifa dels de dalt, per dir-ho així, que és un dels trets diguem, propis del pensament de la nostra època. Acabo dient que en el conjunt de la... En el camí al que m'han portat la meva pròpia recerca, principalment al camp de la sociologia i de la crítica cultural, la noció de creença és un dels punts límit amb els que sempre em trobo. Si hagués de definir les creences en el sentit més irracional contemporànies, jo parlaria d'una doctrina, jo l'anomeno doctrina relacionalista, que es basa en una confiança excessiva i desmesurada en la noció de relació personal, en el vincle per se i en la creació de comunitat espontània, immotivada i per se, que és una de les modalitats d'aquest ateisme, que com senyala molt bé en Francesc, doncs, passa per alt alguns dels punts més productius de l'experiència de la fe i algunes de les aportacions de la teologia i del pensament teològic que li podrien ser més útils. Li passo la paraula al Norbert.
moltes, se sent bé, sí. Molt bona nit, gràcies a l'Ateneu per convidar-me a aquest acte, representat avui doncs, l'Ateneu pel nostre company Jordi Jiménez, el ponent de filosofia, gràcies a l'editorial Fragmenta per l'edició del llibre, per la reedició i per animar-nos també a venir avui aquí i a tots vostès. Gràcies a l'amic Torralba doncs, per la part principal d'aquesta obra i òbviament també a Eloi per acompanyar-nos i a tots vostès per la seva assistència i interès. Jo crec que és un gran èxit per doncs, el que encara poden representar i jo crec que és així Marx, Freud i Nietzsche avui i penso que ho continuaran fent d'aportació importantíssima al pensament, a la cultura i a la societat, el fet de l'assistència, de l'interès, esperem també de la participació de vostès avui aquí. És el millor homenatge doncs, a la importància d'aquests tres autors històrics, dels quals cada vegada ens sentim parlar menys en els mitjans de comunicació, fins i tot a les universitats. Qui ensenya avui? Em pregunto a una determinada universitat, com pot ser la meva, Nietzsche, Freud o Marx, els hem de buscar gairebé en lupa. S'ensenyen, però no com fa 15 anys ni de lluny com fa 30 o 40, que als anys 60, 70, encara als 80, obrien bé les finestres aquestes aportacions tardanes, perquè venien molt més tard, però que no havien arribat abans a Catalunya, a Espanya, i que a correcuita doncs, hi havíem de familiaritzar. Marx, Freud, Nietzsche, la filosofia analítica i altres corrents doncs, del pensament que, ja dic, que de pressa havíem de conèixer. De manera que els anys 60, 70, 80 encara coexistien els quadres docents de les nostres universitats, els representants del pensament més tradicional i carrincló, val a dir-ho, amb els que s'afanyaven per donar a conèixer el pensament doncs, més avançat de la modernitat i que malauradament ens arribava tard. No? Vas tenir el plaer i l'honor de conèixer uns quants anys el teu pare, no d'una manera constant ni tal com m'hauria agradat, més profunda, perquè ell va ser destinat a la Universitat de Valladolid uns anys i nosaltres estàvem aquí a Barcelona. I això sí, ens vàrem doctorar el mateix any, el 1982, vàrem presentar la tesi doctoral i val a dir l'anècdota de que jo t'he vist ballar a tu amb el teu pare al Born amb una festa infantil en què ell molt animosament i altres pares amb criatures que estaven per allí oi, doncs ballava. Em va agradar molt veure l'acadèmic, el filòsof marxista doncs, ballant amb els seus fills allí al Born. Vaig pensar, escolta, també són persones, no? també són persones, sí. Sí, és clar, perquè és l'aura, aquesta aura que tenien aquests professors del cercle, com saben la majoria de vostès, de Manuel Sacristán, no? Que era gairebé un gurú, oi? Un gurú del pensament filosòfic i de la política comunista. I bé, doncs, tot el seu cercle, entre els quals estava doncs, el Paco, el doctor Francisco Fernández Buey, doncs, eren molt, molt respectats i per totes les tendències, molt respectats per la seva coherència, pel seu afany doncs, de contribuir d'una manera crítica i combativa com poques vegades hem trobat. Bé, em correspon molt breument de parlar de Marx, Nietzsche, Freud, tot i que en el llibre se'n va encarregar la part dedicada a Freud i la religió. Què podríem dir en pocs minuts, en 10 minuts, un quart d'hora màxim, sobre aquests tres personatges tan diferents entre ells, no? Tan diferents. Un periodista Marx que volia ser economista, un filòleg que volia ser psicòleg, Nietzsche, i un metge que no sé si volia ser psicòleg, psiquiatre, però un gran metge, no? Freud, un metge de l'ànima, no?
tan diferents entre ells, tan heterogenis en la seva escomesa professional, en el seu tarannà personal, familiar. En general, els tres es pot dir, m'agradaria equivocar-me, que no són actuals. Molta gent desconeix avui, fins i tot amb cultura i amb títol universitari, Marx, Nietzsche i Freud, especialment el primer. El seu món ja no és el nostre, el proletariat industrial, on queda, la societat judeocristiana, on la trobem, la família patriarcal, doncs, està esfondrant, pràcticament va desapareguent, és a dir, un gran canvi. Però continuen sent, els tenim així, com a mestres de la sospita, amb aquesta denominació del Paul Ricoeur, com deuria ser això, als anys 70, no? Els 70-80, que va parlar dels mestres de la sospita, i que un comú professor i mestre nostre, el doctor Francesc Gomà, que va ser vicepresident d'aquesta casa durant uns quants anys i president de la Comissió de Cultura, ara t'hauríem anat a tu, Jordi, el president de la Comissió de Cultura, amb Francesc Gomà, deia, més que mestres de la sospita, se n'hauria de parlar de mestres de la suspicàcia. I li donaven especial interpretació. Tu has esmentat els dos vocables, sospita, suspicàcia. Gomà, filòsof, com recordareu, doncs, tendia més aviat a parlar de la suspicàcia. Suspicàcia, sospita, de pensadors que ens posen en guàrdia contra què? Contra el poder. En guàrdia contra el poder. Per Marx, el poder del capital. Per Nietzsche, el poder del discurs o dels discursos, especialment podríem dir dels discursos amb caràcter pastoral, de pastoreig d'ànimes, i en el cas de Freud, del poder del patriarcat, el poder del patriarcat, no? Són tres pensadors, cap dels tres era filòsof professionalment, d'un tarannà en un sentit agonístic, de lluita a la vida i en la seva pròpia obra. Aquest sentit de lluita, sentit agonístic, tant a la vida, a la seva vida, com en el camp del coneixement i de la seva pròpia obra, la seva pròpia escriptura. Les dues filles de Marx li van fer, quan aquest ja era gran, i ara ja pràcticament això, vell llavors en aquella època, no?, li van fer un qüestionari que respongués una sèrie de preguntes, una mena de qüestionari Proust avant la letra, i li van preguntar que com era, com se sentia, qui criticava, quins eren els seus personatges històrics, etc. I li pregunten, quina és la teva idea de la felicitat? Això a Marx, les seves filles. I ell diu, la lluita, la idea de la felicitat és la lluita, diu Marx. Jo crec que tant o més que mestres de la sospita se'ls hauria d'anomenar mestres de la crítica, paraula que també està desapareguent, la crítica, no? Ser crítics, el que hem de recordar i que ens hem de recordar a la universitat i altres àmbits de cultura, com tanmateix aquest, l'Ateneu, no? La importància de ser crítics, de no ser submissos ni conformistes, de no donar-ho tot per entès i per acceptat, sinó ser crítics, no? Som mestres de la crítica. Crítica del mercat, en el cas mercat capitalista, del mercat, en el cas de Marx, crítica de la veritat com a relat, fer de la veritat un relat, una narrativa, en el cas de Nietzsche, i crítica en el de Freud, entenc, de la identitat, crítica de la identitat, aquesta dissolució de les identitats de gènere, sexuals, familiars, culturals, tanmateix, religioses, en l'obra i la trajectòria del mateix Freud. Fan una crítica de la naturalització, de les coses, de les persones, de la societat, com una forma d'idealització. Els tres eren anti-idealistes i veien en les fórmules naturalitzadores
de les estructures de la realitat i de la seva expressió a través del pensament, veien en la seva naturalització una forma més d'idealització. La naturalització de l'economia que critica Marx. La naturalització de la voluntat i de la moral, sobretot contra els utilitaristes, que critica Nietzsche. La naturalització dels papers sexuals i familiars que critica Freud. Per tant, alerta, els trobem tots tres contra aquesta forma moderna d'idealització que és fer veure que tot allò és natural. El mercat és natural, qui gosa discutir-lo, sempre n'hi ha hagut, sempre n'hi haurà, així mateix la família i els papers sexuals de gènere i familiars, així com el sentit de la veritat. La veritat suposadament objectiva, la veritat científica, diu Nietzsche, és una forma més de nihilisme. El mateix Nietzsche diu en el crepuscle dels ídols, si jo hagués d'escollir un llibre, diguem, resumitiu, potser cada un ho és, en Torralba és un bon coneixedor de Nietzsche, d'aquest autor, potser escolliria al final aquest, el crepuscle dels ídols. Ell diu, cito molt breument, temo que no ens alliberarem de Déu en tant que continuem creient en la gramàtica. En tant que continuem creient en la gramàtica, diguem, una frase citada de vegades de Nietzsche. Són crítics, per tant, de tres mites de la modernitat. El mite, no són els únics, n'hi ha més, però no gaires més. El mite del mercat, Marx, el mite de la veritat com a relat, Nietzsche, el mite de la identitat, Freud. Bé, però trobem un nexe comú entre aquests pensadors i és que tots tres ens fan veure que les forces de la crítica tracten de reconstruir quelcom anterior, quelcom que ens va precedir, quelcom fins i tot primitiu, o si més no primigeni. El sentit i la força de la crítica és reconstruir, i reconstruir tornant al present i si no al futur que esdevindrà, amb la nostra lluita, quelcom que va succeir, que es va donar en el passat. En aquest sentit, els tres són tres moderns molt sui generis, perquè la modernitat, com tota modernitat possible, porta cap a l'abarrocament, porta cap al barroc, porta cap al manierisme. I aquests autors són moderns que el seu pensament modern no porta cap al manierisme, no porta cap a una expressió barroca, porta cap a una expressió arcaica. És una curiosa, una singular modernitat la d'aquests tres autors. Dissolen el jo, mite de la modernitat, dissolen l'estat, un altre mite, dissolen el mercat, un tercer mite de la modernitat, el jo, l'identitat, el mercat, l'estat, grans conceptes, idees, mites de la modernitat que arriben fins a l'actualitat, que aquests autors no fan servir com a plataformes ni com a conceptes sobre els quals donar-hi voltes fent-los seus, no? Més aviat i clarament criticant-los, no? Parlem una mica i breument d'aquest arcaisme que jo trobo en tots tres. En el cas de Nietzsche, el seu arcaisme és el retorn al pensament presocràtic, que molts de vostès ja saben. El retorn al pensament presocràtic, en el seu llibre El naixement de la tragèdia, fins al final, poc abans de ser ingressat a l'hospital psiquiàtric, el seu llibre El crepuscle dels ídols, abans esmentat. Retorn al pensament presocràtic. El seu ídol de comprensió i foment de la cultura grega a l'Alemanya de la seva època no és Goethe. És Hölderlin, és Burckhardt, però no Goethe, al qual li dedica crítiques radicals. No? Fa Nietzsche, al llarg de tota la seva obra, una crítica
de la mentida, la crítica de la mentida com a veritat natural, no? Per néixer tot és moral, per néixer tot és moral, tot criticant el discurs, tot criticant la mentida amb la nova presentació com a veritat natural, com a veritat objectiva, veritat dels nihilistes, dirà tot és moral. Ell es presenta com un immoralista, que és una forma, una altra manera de ser moral i de retre homenatge a la moral. Se la pren molt seriosament, com els ateus es prenen molt seriosament Déu, mai s'havia parlat tant de Déu des que hi ha tants ateus, doncs ell és un immoralista que no para de parlar de la moral i de la importància dels valors. Bé, l'arcaisme també el veig en el mateix Marx, i el seu retorn a la societat natural. El seu retorn a la societat natural que trobem ja a partir de la ideologia alemanya amb alguns aspectes de la seva crítica de Feuerbach i d'altres. Recordeu aquest cèlebre passatge de la ideologia alemanya, el primer llibre, el dedicat a Feuerbach, quan parla literalment de la societat comunista i diu: en aquesta societat on ningú no té una esfera exclusiva de l'activitat, sinó que tothom es pot instruir en la branca que més li plagui, caçar al matí, pescar en havent dinat, pasturar al vespre i després de sopar, criticar com em sembli bé. Ell fa una crítica a la divisió social del treball segons el mode de producció capitalista i la seva societat, però aprofita per fer-nos aquesta presentació de la societat comunista com una societat que recupera els valors naturals de la convivència, de la comunicació i sobretot de la no divisió social del treball, que per Marx separa l'individu de les seves obres, de la seva propietat, fins i tot separa el propietari de la terra de la terra. I si es descuida, separa el burgès dels seus propis mitjans de producció. No? Bé, aquest element arcaic que també trobo en Marx, no? Així com per Nietzsche tot és moral, per Marx, doncs, amb aquesta crítica de la mentida del mercat natural, el mercat no res natural, com pensava Ricardo, o com pensava Smith o Sismondi, per Marx, doncs tot és història. Tot és història, tot es pot historiar, tot forma part d'aquesta dialèctica, doncs, del pas de les generacions i dels anys. Jo el veig un personatge molt influït per Rousseau, molt influït per Rousseau, més que no pas per Kant, molt influït per Rousseau. Un altre arcaisme és el que veig en Freud i el seu retorn a la naturalesa inanimada. Més enllà del principi de plaer sexual, eròtic, més enllà del principi de mort, tànatos, primer eros, aquest tànatos, més enllà d'aquests principis hi ha el que diu ell principi de retorn de l'organisme a la seva quietud, al seu estat no orgànic, sinó mineral, no orgànic, original. Per què? Perquè tot ésser viu tendeix a buscar, doncs, aquell to vital que li representa el mínim esforç i que el prepara millor per anar superant tots els cops i els infortunis que li pugui donar la vida i la seva pròpia supervivència. Aleshores diu, d'una manera inconscient, tota vida vol retornar a la quietud mineral originària, a l'estat màxim, doncs, de tranquil·litat. Això ho diu en el seu llibre Més enllà del principi de plaer i també ho podem trobar reflectit en el seu llibre L'avenir, el futur, l'avenir d'una il·lusió. L'avenir d'una il·lusió. Per tant, veig un personatge més influït per Schopenhauer, el Schopenhauer del Nirvana i del budisme, que no pas, per exemple, com podria haver estat per un Otto Weininger, que era l'escriptor entusiasta, doncs, del principi del sexe i del jo sexual i sexuat del seu propi temps, no? En canvi, va cap a Schopenhauer. Freud critica la mentida de la identitat natural. Nietzsche criticava la mentida de la veritat natural, Marx la mentida del mercat natural, Freud diria que critica
la mentida d'una identitat natural. No? Bé, de la mateixa manera que avui les ciències físiques es preocupen, o alguns dels seus representants, per trobar una teoria que unifiqui la teoria de la relativitat einsteiniana amb la teoria dels quanta, la mecànica quàntica, i es va a la recerca d'aquesta fórmula que ens permetria una comprensió unitària de totes les forces de l'univers, qui sap si no s'hauria de fer també el mateix. És una proposta que faig en un sentit un tant, no el diré lúdic, però sí, per si l'he encertat, l'he endivinat, qui sap. Tenir en compte fer història a partir de la crítica marxiana, de la de Nietzsche i la de Freud, perquè no hem d'intentar una història, una historiografia que alhora que les metodologies científiques d'aquesta disciplina incorpori també els plantejaments crítics de Marx, de Nietzsche i de Freud. Això crec que no s'ha obtingut. Ja actualment estan en un cert declivi els departaments universitaris, especialment de Nord-Amèrica i anglosaxons, això que se'n diu ja des de fa uns anys els estudis culturals, cultural studies. En aquests estudis culturals s'introdueixen aquestes perspectives d'interès per Marx, per Nietzsche, per Freud, però per domesticar-los, molt domesticats. Finalment, aportacions, molt breument, de Nietzsche, si hem de fer un capmàs. De Nietzsche, la denúncia dels prejudicis morals i religiosos. Crítica de la mentida institucionalitzada. I ho fa a través i gràcies a la seva visió genealògica, que ha recuperat Foucault, la seva visió genealògica de la cultura. La cultura és una genealogia, és una gènesi, no és una estructura donada per sempre, sinó que està en constant desenvolupament. Per Marx, aportació bàsica, la denúncia de la situació del proletariat en aquell moment, avui dia seria la denúncia del precariat, no? El proletariat digital. Doncs bé, aquesta denúncia de la situació del proletariat, criticant l'explotació del treball i de la terra, i la seva aportació metodològica seria, al meu entendre, la visió holística que té, globalista, holística, i a la vegada doncs, dinàmica, dialèctica de la societat i totes les seves estructures bàsiques. Si de Nietzsche, per mi, el llibre més resumitiu pel que fa a la seva possible vigència actual és La genealogia de la moral, ja sé que abans he dit el Crepuscle, però pel que fa a una informació més objectiva del pensament de l'autor seria per mi La genealogia de la moral. De Marx diria que és El manifest. De Marx diria que és el manifest comunista. Rellegit trobareu aspectes que poden ser aplicats perfectament, si no m'equivoco, a la societat capitalista global actual i a la seva ideologia neoliberal. A la crítica que ell fa de la burgesia que atempta contra ella mateixa doncs amb aquestes fórmules que dissolen fins i tot els seus propis interessos. No? I de Freud trobo que l'aportació bàsica és la denúncia dels estereotips sexuals i de gènere, criticant com fa la repressió sexual i la censura moral, i crec que se centra aquesta crítica i la denúncia que acabo de dir en una visió integrada i dinàmica, com la de Marx, de la personalitat. Freud ens dona una visió integrada i alhora dinàmica de la personalitat humana, i això crec que encara és de molta actualitat, i el llibre que escolliria aquí és el llibre titulat El jo i la jo. El jo i la jo. De tots aquests autors entenc que, bé, sent en molts aspectes vigents, encara que malauradament desconeguts, per molta gent, òbviament no pas per vostès, aquests tres autors, però sent el seu pensament encara vigent, entenc, en molts aspectes, crec que el més vigent, i potser, permetin-m'ho dir, necessari de rellegir i de tenir en compte per la nostra visió i pel nostre interès de millorar
les nostres situacions socials i econòmiques és Marx. Jo crec que continua sent molt fecund el pensament de Marx. Una altra cosa són les interpretacions polítiques que se'n puguin fer tenint en compte els marxismes posteriors, el comunisme, etc. Però l'aportació de Marx crec que és molt i molt important, no? I bé, jo crec que ja haig de parar perquè potser m'he passat i tota l'estona, eh? Disculpeu. Bé, molt bona tarda a tothom i gràcies en primer lloc a l'Ateneu, Editorial Fragmenta, per aquest acte i per aquesta segona edició. La veritat és que ho agraeixo. Jo mateix no tenia pensat que ja fes una presentació d'una segona edició d'aquest text i ho agraeixo extraordinàriament. Perquè, a més, permet remuntar-se a l'origen d'aquest text, allò que en diríem la gènesi o la genealogia d'aquest text, que és justament l'any 2006. Jo tinc 39 anys, se m'acosta un editor molt jove, que és Ignasi Moreta, amb la proposta d'una nova editorial i d'una col·lecció dins d'aquesta editorial que té com a títol Introduccions. I em proposa un títol. Per tant, la gènesi d'aquest llibre, amb tota la modèstia, no és que emergeixi del propi autor, sinó d'una proposta que fa l'editor amb un autor, i que és una proposta que té un títol, que és Els mestres de la sospita, que és l'expressió aquí citada que utilitza o va utilitzar Paul Ricoeur per referir-se a aquesta trinitat, no? Marx, Nietzsche i Freud. Certament alguns encara n'hi situarien més dins d'aquesta pràctica de la sospita o de la suspicàcia, Arthur Schopenhauer, per exemple, o Ludwig Feuerbach, per exemple, o d'altres grans autors, però el cas és que Ricoeur posa dins d'això que en diu les soupçons, la sospita, aquests tres autors. Jo accepto el repte i m'hi poso, acceptant que el meu coneixement dels tres és molt desigual. Un coneixement més aprofundit de la figura de Nietzsche i un coneixement no tan aprofundit dels altres dos, de Marx i de Freud. Però el primer que vull fer és elogiar el tipus de proposta, justament perquè no es tractava només de fer un assaig, sinó d'incorporar a posteriori tres contrapunts. I això no sempre és fàcil prestar-se a aquest tipus d'exercici intel·lectual. Quan un autor vol fer un llibre, vol posar punt final, i això és el que dic jo, el que penso jo a dia d'avui. Potser d'aquí 5 anys ja no hi pensi de la mateixa manera o que ho vegi molt diferent. Però deixar pàgines obertes que altres autors, especialistes, reconeguts, diguin la seva d'allò que tu has dit sense capacitat de rèplica, això és exposar-se molt. Però el joc em semblava interessant i el vam fer. I entre aquests contrapunts, doncs hi havia el contrapunt de l'amic i professor Norbert Bilbeny, que justament va fer-lo de la figura de Sigmund Freud, del tractament que un servidor havia fet de la figura de Sigmund Freud. Hi havia el contrapunt de Sánchez Pascual, traductor de Nietzsche, especialment a Alianza Editorial i les seves introduccions, pràcticament l'obra completa de Nietzsche. I hi havia el professor Fernández Güell, que va fer el contrapunt al meu tractament de Marx. Llavors jo els vaig agrair molt, precisament per la seva llibertat i algun contrapunt que no va ser precisament un elogi, una espècie de lluança del que jo havia vist en aquell autor. Aquest exercici el trobo molt valuós. Generalment fem monòlegs i no ens predisposem a les observacions crítiques de l'altre, per por, per acomplexament, de vegades per vanitat o per fins i tot arrogància, però jo aquest exercici el valoro extraordinàriament. I faré dos subratllats precisament abocant la memòria de Fernández Güell, qui expressada amb el seu fill Eloi, que ha parlat primer. Jo subratllo dos elements molt interessants del pensament de Fernández Güell que a mi em van ajudar a entendre més la figura de Marx.
Jo no he estat mai marxista, però m'ha interessat molt especialment l'obra de dos lectors de Marx molt rellevants al nostre país. D'una banda, Fernández Buey, i de l'altra, José María Valverde, amb dos en pau descansin. No? Una va ser la distinció entre la filosofia marxiana, allò que en diríem els textos propis que Marx va escriure durant la seva vida, i una altra cosa, els marxismes. Ara s'hi referia també l'amic Norbert. No? De vegades tendim a posar-ho tot al mateix calaix i a fer un judici senzillament total el que cal distingir. No? Una cosa és l'obra de Marx, el que va escriure. Ell, des de 1818, quan va néixer fins a 1883, quan va morir, tenia encara no 30 anys quan publica el manifest del Partit Comunista, juntament amb Engels, que queda generalment eclipsat darrere de Marx. I una altra cosa són els marxismes, ortodoxos, heterodoxos. El marxisme convertit en ideologia d'estat, les formes esperpèntiques d'interpretar a Marx els països anomenats de l'èlit de la Unió Soviètica. Tant aquí em va fer veure la necessitat de filar molt prim a l'hora de fer aquestes distincions. I després vaig lloar una cosa molt interessant de Fernández Buey, que és el 9 de novembre de 1989 va haver-hi una fuga en massa, una diàspora en massa de marxistes que es reconeixien com a tals, i quan es produeix la caiguda del mur de Berlín i l'enfonsament posteriorment de la Unió Soviètica el 91 i la descomposició d'allò que representava l'homo soviéticos i la mitologia de l'homo soviéticos, va haver una fuga en massa. Però almenys a Catalunya van quedar dos dempeus i van dir a nosaltres persistim amb el valor que té l'obra de Karl Marx per interpretar el present, per interpretar el futur i també per llegir críticament, ho deia ara Norbert, el nostre tipus de societat. Un va ser Valverde, l'altre va ser Fernández Buey, com a mínim aquests dos. No? I per mi això té valor, perquè vol dir no sumar-se a les modes filosòfiques. Arbre caigut, tothom hi fa llenya, diem en català. No? Havia caigut, aleshores era el moment de trepitjar-lo, de senzillament desfer-lo, no? Especialment seguint doncs, les lectures dels neoliberals nord-americans, Fukuyama al capdavant, era el moment de triturar, desfer, en definitiva, esparracar tot Marx. No? I en canvi Valverde va dir Marx serà un autor que seguirà dient coses interessants al segle XXI i Fernández Buey de totes maneres jo sempre he distingit entre Marx i les interpretacions caricaturesques, esperpèntiques, abusives, no contextualitzades de Marx al seu segle, al segle XIX. No? Ho dic com un element de deferència, d'abocar una memòria d'un professor rigorós, fidel a unes conviccions que certament, ho he de dir, mai han estat les meves conviccions marxistes. Llavors, algú pot preguntar, i l'interès d'on ve? L'interès ve perquè els mestres de la sospita tenen el do de fer-nos pensar. Més que el do de fer-nos pensar, no són provocadors. Diguem-ne que els seus textos ens exigeixen pensar si tot allò que donem com a obvi, com a clar, com a evident per si mateix, realment ho és. El que sospita sempre fa aquesta frase, no? I si les coses fossin diferents de com les hem imaginat sempre? I és que un pot jugar aquest pensament hipotètic i llavors entra per un camí que en diem el pensament hipotètic, i si Déu hagués mort de veritat? I si la història fos només una lluita de classes? I si realment l'home només és matèria en moviment? Un pensa aquestes hipòtesis i pot fer dues coses, no? Pot pensar-les epidèrmicament i tornar a la tesi originària, no? O pot anar a fons. Diu, no, jo vull seguir aquest fil i a veure on em condueix. Jo crec que els pensadors de la sospita ens obren pensaments hipotètics nous i ens obliguen a pensar allò que a vegades ens fa mandra pensar i fins i tot ens incomoda. Especialment aquell que té unes conviccions molt arrelades, no? Antropològiques, ètiques, polítiques, socials, morals. No? I si al final l'ètica cristiana només fos ressentiment dels més febles, genealogia de la moral, no? O més enllà del bé i del mal, no?
I si només fos això? Llavors, els que ens sentim lligats a unes conviccions, de l'ordre que sigui, democràtiques, per exemple, o cristianes, els mestres de la sospita ens obliguen a pensar a fons per què creiem en allò que creiem. Poso'm un exemple. La democràcia. Nietzsche és un dels crítics més furibunds a la democràcia. Extraordinàriament crític a la democràcia. Bé, aquells que ens definim com a Marx, per descomptat, hem de tenir en compte que Popper el posa com un enemic de la Open Society, Karl Marx, Hegel, Plató, no? Bé, aquells que considerem que, malgrat tot, és el sistema menys pervers de tots els perversos que la ment humana ha estat capaç d'imaginar, hem d'estar molt atents a aquells que ens diuen la democràcia és senzillament el govern de la plebs, no? O el cristianisme platonisme per al poble. Per tant, jo crec que els mestres de la sospita ens obliguen a sortir de l'emmandriment de pensar. I només això és valuós. Ara, quina és la resultant d'aquest procés? És bastant incert. Pot ser que t'acabin convencent, que t'acabin persuadint, que les seves metàfores, que la concatenació dels seus arguments sigui tan extraordinàriament seductora que t'acabin, com els cants de sirena, portant allà on no volies anar. Però és que d'això es tracta de pensar. Quan un pensa, no sap què acabarà pensant, perquè si ho sap ja no pensa. Si un comença a pensar i sap què acabarà pensant de l'home, de Déu, de la llibertat, fa trampa. Fa veure que pensa, però ja sap on arriba. I els mestres de la sospita són catalitzadors del pensament, que ens obliguen a pensar, a posar en qüestió, a rumiar allò que donàvem ja per conclòs, acabat, definit. Per mi això és extraordinàriament valuós. Que ara vull subratllar dos aspectes molt breument. L'herència dels mestres de la sospita. Jo estic d'acord amb el que es deia aquí, no? Molt sovint han quedat com bandejats o han quedat com esborrats, no? I en canvi jo crec que no es pot entendre el segle XX, també bona part ja del segle XXI, gairebé estem complint ja la segona dècada, sense l'herència d'aquests tres mestres. Desigualment, herències desiguals, però està omnipresent en el nostre pensament, no només filosòfic, en l'art, en la literatura, en la poesia, en la pintura, en l'arquitectura. És a dir, l'ombra dels mestres de la sospita transcendeix el gènere específic de la filosofia. També en la teologia. No es pot entendre la teologia de la segona meitat del XX sense l'ombra llarga que fan els mestres de la sospita, que els teòlegs han de mirar de respondre les objeccions de Marx, de Nietzsche, de Freud, i no passar-hi de puntetes com si no haguessin dit res. Però vull fer un advertiment, no? Ens ensenyen a sospitar, però el drama està quan dogmatitzem les seves afirmacions, que també es produeix això. És a dir, molts han convertit els mestres de la sospita en una auctoritas indiscutible. De la mateixa manera que havia passat, doncs, què sé jo, no? Amb Sant Agustí o amb Aristòtil, no? Magister dixit, ja no en parlem més. Nietzsche ha dit, Déu ha mort. Sí, però podria estar equivocat. Podria no haver mort. La lluita de classes, materialisme històric, podia no ser només una lluita de classe, podria no ser-ho. Tant el problema és quan un dogmatitza la sospita. I això dona de nou el confort, la comoditat. I això que és molt propi sempre del seguidor dogmàtic, no? El que queda com emmirallat per aquell mestre de la sospita i ja no sotmet a ell la sospita que aquest mestre ha aplicat a tot el pensament occidental, començant per Sòcrates. Llavors dius, home, Nietzsche posa sota sospita a Sòcrates, a Sant Agustí, a Sant Tomàs, a Descartes, per descomptat a Kant, i llavors et trobes el Nietzsche il·luminat que diu, però el que diu Nietzsche és paraula de Déu. Ah, sí? Per què? Tingues l'audàcia també de sospitar del mestre que et va ensenyar a sospitar. Per tant, hi ha una tendència a la dogmatització dels mestres de la sospita. I jo crec que això és anar en contra del que ells mateixos ens van ensenyar a fer. I encara un últim element, que és, en aquest procés de sospites, de suspicàcies, de crítiques o de dubtes,
La resultant pot ser això que en diríem una situació en què res no és sòlid. Bauman va utilitzar el líquid, a mi m'agrada més l'expressió volàtil. No? Res no és segur, res no és ferm. Tot està sempre sota qüestió. Doncs el que ocorre quan un arriba a aquesta conclusió és que s'adona que per viure, abans ho deia l'Eloi, necessita unes creences bàsiques. Quines? Les haurà de pensar, les haurà d'argumentar, les haurà de mirar de justificar. Però és molt difícil trobar-se un subjecte que no tingui unes creences sobre les que assenti la seva vida, no? Encara que siguin laiques. Quin error pensar que totes les creences són religioses, no? I el que ens inviten els mestres de la sospita és a sempre analitzar aquest terra ferm sobre el que assentem la nostra vida, no? Realment és tan ferm? Ara, aquest procés a la màxima potència porta a la neurosi, porta a una situació d'impossibilitat de fer cap pas, perquè qualsevol pas parteix d'un acte de creença o de confiança. Els mateixos mestres de la sospita tenien creences que no van posar en qüestió. Per exemple, la circularitat de la història. No? Nietzsche creu que la història és l'atent retorn de totes les coses, en la seva formulació cosmològica o en l'aforisme 341 de la Gaia Ciència. No? I si no fos un cercle? Vol dir que fins i tot els mestres de la sospita acaben afirmant unes creences que no han estat ni demostrades científicament ni demostrades empíricament. O el cas de Marx, materialisme històric, materialisme dialèctic, que considera Wissenschaft, ciència. Cosa que, parlant amb en Fernández Buey, deia, bé, de totes maneres, considerar el materialisme històric i el materialisme dialèctic com a ciència, déu-n'hi-do. Cosa que hi ha a veure Karl Popper, a la lògica de la investigació científica, quan diu ni la psicoanàlisi, ni el materialisme històric, ni el materialisme dialèctic es poden considerar stricto sensu Wissenschaft. Però el mestre la sospita, per sospitós que sigui, al final també ha de posar un terra ferm que diu això que jo faig, materialisme històric, materialisme dialèctic, és ciència. Després vindran seguidors i diran ni parlar-ne. Hi ha tanta subjectivitat, tanta doxa com en altres filosofies de la història i filosofies del món. No? Per tant, els mestres de la sospita ens ensenyen a sospitar, però a la vegada aquest procés ens obliga necessàriament a identificar unes creences bàsiques sobre les que assentar la nostra vida. No? I aquest és un exercici que cadascú individualment se sent cridat a fer i que ningú pot fer per l'altre. Moltes gràcies a tothom. Bé, moltes gràcies als tres. No sé si us voleu fer un contrapunt entre vosaltres i si no, deixem ja la paraula al públic, que encara tenim uns minuts. Si us sembla, deixem la paraula al públic. No tenim gaire temps, de moment fem tres intervencions, les fem seguides. Els que estan a dalt, si volen preguntar alguna cosa, baixin a baix, sisplau. Que no... Sí, perquè el micròfon està a baix. I per baix... Esperem que baixi. I un altre, i un altre. Va, tres, de moment ja. Aquí tenia la paraula. Aquí, ja. Bueno, aquí, primer. Bona tarda. Jo tenia un parell de preguntes que no van adreçades a ningú en concret, sinó en general, però sí que estan molt més en línia de l'última intervenció, que és, per un costat, la idea aquesta de que els mestres de sospita que han arribat a ser una mena de... Bueno, que s'estan dogmatitzat molt actualment, que de Nietzsche i de Freud no n'estic tan convençut, estic molt poc iniciada amb els tres, però justament el que crec que l'objectiu del materialisme dialèctic és oferir eines de manera que a mesura que vagi passant el temps i a mesura que la societat i els mètodes de producció vagin avançant,
que es pugui analitzar constantment aquesta situació per oferir noves visions i noves eines. Per tant, no sé si justament dir que el materialisme històrico-dialèctic s'està dogmatitzant és del tot correcte. I només volia plantejar això, bueno, posar això sobre la taula. I d'altra banda, que la idea de que els mestres de la sospita, els tres que en el fons acabin assentant la seva feina filosòfica en unes certes creences, és bàsicament perquè si no s'assenten sobre alguns principis o sobre alguna tesi que volen desenvolupar, seria impossible, no?, desenvolupar qualsevol tipus de filosofia. Vull dir que necessiten alguna cosa per començar. Ja està, només volia posar això en qüestió. Contestem el primer problema. Bueno, no, respecte al primer, jo crec que es dogmatitza el materialisme històric i dialèctic quan es planteja com a estricta ciència o com a ciència estricta, no? Si vostè el planteja com eines d'interpretació del que ha passat, jo admetria que pot ser lúcid per entendre moltes situacions del món, molts moments de la història, no? El problema per mi és que esdevé dogmàtic quan dius això és ciència de la història, que pot predir el que passarà, perquè el propi de la ciència és poder predir el que passarà, no només el que ha passat. I jo crec que aleshores aquí sí que hi ha una dogmatització del materialisme històric que ni José María Valverde, que es definia com a marxià confessat, ni Paco Fernández Buey dirien, escolti, nosaltres diem que això són eines d'interpretació del que ha passat. I respecte al segon, la imatge és molt interessant, no? Qualsevol persona per fer un salt necessita una terra ferma. Si ara volgués fer un salt i això fos molt flonjo, intentés fer-me l'impuls, no podria saltar. Llavors, quan diem terra ferma, vol dir allò que dono com a segur i que em permet elevar-me, no? Doncs els mestres de la sospita el que ens ajuden a pensar és si aquest terra sobre el que tu poses a saltar realment és ferm. Però ells parteixen d'alguns que no qüestionen i que donen per assentat, com a evident, com a clar. I jo crec que nosaltres hem de sospitar també d'aquells que ens van ensenyar a sospitar, perquè això seguia la seva tradició. Sí, molt breument. Respecte de la primera part de la teva intervenció, el materialisme dialèctic no és un enunciat, no és una frase ni una idea de Marx. És posterior, sobretot d'Engels, però no és de Marx, materialisme dialèctic. I el mateix materialisme històric, que era materialista, certament, i se'n deia, que era comunista, certament, i se'n deia, però que ell defensés com a tal el materialisme històric, i ja no diguem el materialisme dialèctic, del que presumia, per dir-ho així, la Unió Soviètica posterior i tota la seva ideologia filosòfica suposadament marxista, doncs no es passa així. Després t'has referit, aviam, del mateix Marx i el seu materialisme i el seu comunisme, com un autor, doncs, hegelià, molt influït pel mètode de la contradicció i de la dialèctica que havia reprès Hegel ja del pensament occidental i oriental anterior, perquè veieu el manifest comunista com parla del comunisme i del materialisme amb uns termes prou oberts que ens permeten adjudicar-li a Marx també un sentit dinàmic i obert a l'hora de la història, no? Diu, és un paràgraf, eh? Diu, quan en el curs de l'evolució hauran desaparegut les diferències de classe i tota la producció serà concentrada a les mans dels individus associats, el poder públic perdrà el seu caràcter polític. El poder polític, en el sentit propi de la paraula, és el poder organitzat d'una classe per l'opressió d'una altra. Quan el proletariat en la lluita contra la burgesia s'uneix necessàriament en classe, es transforma per mitjà d'una revolució en la classe dominant i com a classe dominant aboleix violentament les velles relacions de producció i així, amb aquestes relacions de producció, aboleix també les condicions d'existència de l'antagonisme de classes, les classes en general i amb això el seu propi domini com a classe. I acaba. El lloc de la vella societat burgesa, amb les seves classes i antagonismes de classe, sorgeix una associació,
en la qual el lliure desenvolupament de cada un és la condició per al lliure desenvolupament de tothom. Primer, el de cadascú. El lliure desenvolupament de cadascú és condició del desenvolupament lliure de la resta. I pensem en el final del Capital. El Capital és un llibre inacabat. Per cert, la primera edició s'afanya Marx de portar-li un exemplar perquè no estava content d'aquesta publicació a Darwin. Corre, va a Londres, li porta a casa de Darwin, li porta un dels primers volums sortits del forn de la impremta del Capital. Però l'últim llibre, que ell no va veure, que va quedar inconclòs, els paràgrafs finals, Marx es pregunta literalment què és una classe social? Què fa d'un grup de gent una classe? Com puc continuar investigant i estudiant el mode de producció capitalista sense tenir encara prou clar aquest concepte? És ben sintomàtic que digui això un pensador que estava en els seus cabals, pel que nosaltres sapiguem, Marx, en aquest moment encara aturar el Capital perquè ja no pot més per una qüestió de salut, preguntant-se què és una classe social. El teòric de la lluita de classes, que per cert no és una noció seva. La noció lluita de classes no és de Marx. Està treta d'un historiador burgès francès, fa la història de França, Thomas Guizot, i Guizot parla en un moment determinat de la lluita de classes en aquest país, i Marx ho agafa i ho aplica a la seva obra. Crec que Marx és un autor complex, contradictori en molts aspectes, fosc en uns altres, però en general d'una gran coherència i d'una prou obertura de tot el seu utillatge teòric com perquè encara ens el prenguem seriosament en molts aspectes. Com no ser marxista avui a l'hora de tenir en compte què és una ideologia? Qui detenta la ideologia? D'on surt? Per què serveix? Quina relació tenen les nostres idees amb les nostres situacions reals, econòmiques, socials? És una pregunta que ens fem i que ens hem de fer. I sense Marx no podem començar a donar alguna resposta orientativa a aquestes preguntes. Com no ser d'alguna manera marxista avui? És una pregunta que crec que ens podríem fer, no? Puc respondre breument? Molt ràpid, si no. La qüestió del dogmatisme jo l'abordaria de la següent manera. D'una banda, es pot entendre com un moment en el desplegament històric d'una idea i en la seva recepció em fa l'efecte que cap pensador no se'n pot escapar. Tots els pensadors passen per un moment d'oblit, un moment en què són negligits, com deia abans en Francesc en el cas de Marx, com passen també per un moment dogmàtic que es pot entendre com un instant d'intensitat en el qual el principi de realitat en el qual els seus seguidors perden el principi de realitat, en el sentit que deia Slavoj Žižek en un dels seus freqüents acudits sobre l'estalinisme, quan deia que allò que definia el bon estalinista és que quan es prenia una mesura governamental es preguntava a si mateix, bé, això que hem fet funciona a la pràctica, ara bé, funciona també a la teoria? Doncs bé, és aquesta pèrdua de principi de la realitat el que ho determina. Jo diria que d'entre els tres pensadors potser Nietzsche sigui el més dogmàtic de si mateix, encara que sigui només per una qüestió retòrica i estilística, pel seu orgull o ibris, i potser Freud sigui el menys dogmàtic en el sentit que és el qui més reconeix els límits de les seves teories. Una altra pregunta que quedaven. Sí, sí. Bé, a mi m'ha sorprès la visió que s'ha donat de Freud. No? Jo sóc del món de la psicoanàlisi, modestament, i de veritat que he quedat molt sorprès. Però això ho deixaré pel final. O sigui, per mi hi ha un element molt important que vostès no han dit, i és la qüestió del subjecte històric, és a dir, entre Descartes, Espinosa, que d'alguna manera també seria de la sospita, d'alguna manera, i a continuació
Marx, Nietzsche i Freud, tots tres, perdó, Freud anem a deixar-lo pel final perquè Freud menja part. Bé, tant Nietzsche com Marx introdueixen el tema del desig, que és l'inconscient, però encara no l'han teoritzat. Mentre que Freud, a la Salpêtrière, com saben vostès, tractant histèriques amb el doctor Charcot i tractant neuròtics, descobreix a través dels somnis, a través de l'associació de paraules, a través dels actes fallits i dels lapsus, tot un món de l'inconscient en el que hi ha sexualitat i repressió. Bé, aleshores, el camí del Freud cap al pensament és molt diferent del camí que fa tant Marx com Nietzsche, perquè ell tracta gent amb trastorns. El cas Dora, el cas Schreiber, el cas de l'home de les rates. I és a través d'aquí que ell descobreix sexualitat, el complex d'Edip. I ell no fa cap crítica a la societat patriarcal. O ho fa d'una manera com molt complementària, però no és el gruix del pensament d'ell. O sigui, el complex d'Edip és inevitable, hi ha repressió, evidentment, és inevitable per entrar en el món de la cultura. I tot aquell que no superi el complex d'Edip viurà una vida molt, diguéssim, marmada. D'això en parla ell perfectament. Ara, per mi és que s'ha fet de Marx, molts marxistes, una mala lectura, s'ha fet una lectura esbiaixada d'en Freud. Jo de vegades, perdó, davant de vostè, senyor Gridany, m'he quedat sorprès de quin Freud en parla aquest home, però ja el respectes. Val, anem malament de temps, formulem la segona pregunta i responem les dues, ja, del tot. Hola, ¿se oye? Sí. ¿Se oye? Sí, perdón. Buena tarde. En primer lugar, un placer oír hablar de Paco Fernández Buey, a quien tuve el honor de conocer como persona, no como profesor, y el homenaje, el recuerdo de Valverde, cristiano marxista, que también fue mi profesor. Mi formación es básicamente literaria, por tanto, voy a hablar de la forma, voy a sugerirles un cambio en el discurso, como diría Nietzsche, que tiene que ver con la crítica, no quiero ser dogmática, pero sí poner en valor la forma del discurso, como haría Nietzsche. Entonces me sorprende que sigamos haciendo un uso reiterado del término hombre, homus. Si miramos a la sala, creo que hay superan las mujeres a los hombres en este tipo de reuniones culturales y las veo constantemente invisibilizadas desde el problema de género. Yo lo primero que deberíamos hacer en la gramática o el lenguaje es eliminar este universal hombre y decir ser humano, pensadores, etcétera. Y bueno, ya que estamos con Marx, de quien he aprendido mucho, también he formado parte de la teoría lacaniana, por tanto estoy de acuerdo, muy de acuerdo con la visión del interviniente anterior sobre Freud, y para mí lo más importante es el descubrimiento del inconsciente, más allá del temperamento decimonónico, y ese corte es tremendo. Y finalmente recordar que Marx, si no estoy equivocada, porque no es un autor que domine, para cerrar mi intervención y mi recomendación de que cambie nombre por otros términos, creo que Marx dijo, no sé en qué libro,
se manejan esas frases, que cuando se verifica un matrimonio, la única que cambia de vida es la mujer, que se queda en casa. Y creo que hay muchas anécdotas además muy interesantes, y estoy de acuerdo con lo que se ha dicho de que Marx es un autor a releer, no solamente en lo político o económico, sino sobre todo en lo social también. A ver si encontramos sinónimos de hombre y nos incluimos a todos en el pensamiento. Muchísimas gracias por su intervención. Bé, per al·lusions, gràcies per la seva intervenció, que no caldria estar molt respectuosa, però miri, disposem de pocs minuts per parlar, i quan jo he intentat resumir les aportacions bàsiques de Freud, no he tingut ocasió de temps per dedicar-me a aquesta referència al poder de l'inconscient. Naturalment, no es pot conèixer mínimament Freud sense saber, oi? Com vostè... Sí, però escolti, no m'ha donat temps. Sigui una mica comprensiu. En uns minuts d'intervenció no podem exposar tota la doctrina bàsica d'un pensador. He parlat de la seva visió globalista i dinàmica de la personalitat, en la qual estan els estadis i els diferents nivells, el preconscient, el conscient, no ens allargarem ara aquí, però que jo no l'hagi esmentat, l'inconscient i el seu poder, doncs se'm disculparà, perquè no hi ha hagut prou temps per desenvolupar-ho. Si vostè és tan amable de llegir també la meva part d'aquest llibre dedicada precisament a Freud, ja veurà que abastament en parlo del poder de l'inconscient per Freud. I bé, quan vostè diu és que Freud s'enfrontava, feia front als conflictes reals, però també Marx amb l'explotació, no parlarà de neurosi, però parlarà d'explotació, i també Nietzsche, que no parlarà de neurosi ni d'explotació, però parlarà de la mentida, de la mentida. El seu primer text important, filosòficament parlant, és Veritat i mentida en sentit extramoral. I tota la seva vida va estar preocupat per la qüestió de la veritat, una qüestió ben actual, i de com la veritat es presentava com quelcom natural i indiscutible amb les diverses formes de naturalització que donava el positivisme del segle XIX. I després, per la següent intervenció, totalment d'acord. Mira, jo procuro des fa anys parlar a classe, les nostres classes de filosofia, evitant d'usar aquest terme en general, oi, de l'home. Fins i tot a mi em sona malament. Sempre dic persona humana, la persona, l'individu, ja no sé quins més sinònims utilitzar, oi? Quan seria tan fàcil dir l'home, oi? En cap moment he utilitzat jo aquí i a la gravació la paraula home, perquè a mi ja em sona una mica malament, no? Però pensi que encara hi ha autors que fan servir aquesta expressió, que fan servir aquesta... O sigui, totalment d'acord amb la seva intervenció, Doncs, si sembla bé, ho deixem aquí. Moltes gràcies per la seva assistència. Fins la propera.